les moltes conseqüències de la crisi del coronavirus ha estat l'anul·lació de moltíssimes activitats als centres cívics i de propostes culturals de proximitat a la nostra ciutat. Entre elles, els tallers i xerrades programades per aquesta primavera al cicle Regenera't. En aquest trimestre de primavera teníem previst posar èmfasi als grups que es troben a la cua de les sigles LGTBIQ+. A la Q, queer, a la T, trans i a la I, intersexualitat. Ara mateix ens trobem en una situació en la que volem reprogramar totes les sessions per les pròximes dates. Hem preparat unes càpsules on algunes de les ponents responen a preguntes sobre el taller que no ha pogut desenvolupar-se. Per començar, us deixem amb els Teos, tots dos activistes trans i feministes. En Teo Valls, a més, terapeuta gestal, i en Teo Pardo, educador sexual. Ells havien de ser els conductors de la sessió de sexualitat per trans. Doncs perquè la sexualitat és un dels temes que moltes vegades ens limiten o ens generen moltes pors o són espais de vivència de moltes violències per un costat i per un altre costat perquè la sexualitat també és un espai de revolució en la relació amb els nostres cossos, no? Llavors jo crec que les persones trans i les persones intersex compartim, no totes però moltes de nosaltres, en una part aquesta experiència d'haver-nos preguntat alguna o moltes vegades qui m'estimarà amb aquest cos, no? O de fet haver sentit també aquesta pregunta, no? Amb aquest cos, qui t'estimarà? Busquem generar un espai de complicitat identitària on tenir aquest factor en comú i des d'allà poder reflexionar i analitzar i abordar també d'una forma corporal el tema de la sexualitat, no? Tant lo íntim com lo profund de la sexualitat. Des de fer-ho polític, des de generar un espai segur, un espai íntim, no, on puguin sortir les pors i també la fortalesa, no, del nostre potencial. I alhora, doncs des de l'experiència de treballar en l'àmbit de la sexualitat, però també d'haver militat en un entorn on fèiem política al voltant de la sexualitat, penso i sé quasi corporalment que la sexualitat és un espai que ens permet fer clics molt interessants al voltant dels nostres cossos, però també de com ens relacionem, de com ens volem relacionar, no? Una mica que la sexualitat és un espai de regulació dels cossos, és un dispositiu de poder, és un... la sexualitat normativa, no? És un àmbit de la vida que regula quins cossos estan bé i quins cossos estan malament, quins cossos tenen valor i quins cossos no en tenen, però alhora, per aquesta mateixa regulació, hi ha fissures, no? Hi ha un potencial de trencar tot això, d'aquesta jerarquia de cossos, també just precisament a través de la sexualitat.